que penso, cada cop que parlo, cada cop que escric, ho faig en català. Cada somriure, cada mirada, cada cop que estimo, ho faig en català. S'ofeguen les veus, oxigen o no puc més, o ara o mai. Independència o mort, independència o mort. No amaguis la llengua, no siguis covard. La cultura encara és viva, no la podem matar. No siguis covarda. Cada puny alçat dibuixa en l'aire un camí de llibertat. I mentrestant, si el mur cau... No te quedaban más reclamaciones porque no. Però si jo soc un ciutadà diferent d'aquella senyora que venia... Que no. Es lo que tú haces ahora, tú has venido acompañando a una señora que va a presentar una reclamación. Si quieres representar una reclamación, la presentas en el papel. Tú te has vuelto con un acto de provocación. No, cállate, estoy hablando yo ahora. Perdona, no, que te calles cuando yo hablo. Que te calles cuando yo hablo. Yo no sé para qué estoy aquí. Bueno, pues ahora tú aprendes educación y te callas. Usted es única maleducada. Sí, no, el maleducada es tú, ¿vale? O sea, no te haces la de esto, no, así que ya te puedes ir. Venga. No calca. Y si vuelves a entrar, te denunciaré por una falta de orden público en los locales... Si em permet explicar... No, ya no te tengo que explicar nada. Vull fer que això només perquè és periodística no m'agrada. Voldria fer una reclamació, sisplau. ¿Me acompaña, por favor, abajo? Voldria fer una reclamació. Por favor, ¿me acompaña abajo? Sí, clar, que l'acompanyo baix, però voldria fer una reclamació. Sí, ya te he dicho que no te voy a dar. Però per què? Voldria fer una reclamació. No te voy a dar, no te... Per què no? Porque no. Seguir avançant, cada somriure, cada mirada, cada volta odiada és un motiu per tirar endavant. S'ofeguen les veus, oxigen o no puc més, o ara o mai. Independència o mort, independència o mort. No amaguis la llengua, no siguis covarda. La cultura encara és viva, no la podem matar. No siguis covarda.